en el nostre entorn no és una cosa complicada i és una oportunitat que ens donem nosaltres i a tota la col·legiatura perquè pugui fer-se opinió de diferents coses. Sí, molt bé. Moltes gràcies, Pilar. Què més? Sí. Bueno, en relació amb el que comentava la Pilar, realment Som Energia és una entitat molt potent i penso que aquestes entitats com Som Energia o si el col·legi dona suport a banca ètica o fa difusió, com a col·legi també hauríem de ser els primers de ser-ne socis, no? Som Energia té una política de socis molt potent, no sé quin proveïdor d'energia té el col·legi a Portaferrissa, però ser soci de Som Energia crec que seria molt coherent amb aquests valors que ara comentaves tu, no? O també la meva consulta és si el col·legi té un banc que forma part d'una banca ètica o és un d'això, perquè jo com a col·legiat ho desconec i també m'interessa saber. Pilar, pots contestar-ho tu, això? Bueno, ho saps, però... Lo del cop, lo de... No tot es mou de seguida, No. Molt bé, però vull dir que nosaltres som 4 amics, no? Llavors, totes les coses han de fer el seu pòsit, les hem de veure, les hem de digerir, les hem de col·locar al seu lloc i després ja hi som, no? Bueno, dic això perquè la proposta de que una part de l'estalvi que tingui el col·legi estigui en una banca ètica és una cosa que va sortir a l'anterior assemblea. I s'ha fet. Exactament. I després doncs s'ha fet. Llavors, concretament es va tenir una reunió amb Triodos Bank i amb COP57. Jo vaig acompanyar el gerent i a la Junta el tema del COP57 i s'ha posat una quantitat en cada una d'aquestes dues entitats. Segurament és una quantitat simbòlica i vist en els eixos de treball que la proposta és incrementar-la, però de fet s'ha de seguir treballant amb la banca tradicional, per dir-ho d'alguna manera. Però jo penso que també com a gest és important que com a col·legi haguem fet això, en la mateixa línia que parlàvem abans de l'IDICAE o de la Som Energia. I dic, de Som Energia, quina proveïdora del col·legi, doncs potser fem la xerrada, veiem i llavors aquesta iniciativa es pot, segur que la Junta l'estudia i veurà possibilitats. Més? Jo comentava, és veritat que jo soc molt candida amb aquestes coses, però que me les crec, no vull ni posar-los a les rodes ni res. Crec que no, al revés. Al revés. És un damunt associatiu i llavors encara penso que és important. I tant. Com a de l'associació m'ho crec i ja està. Que em sembla molt bé el de la banca ètica, perquè jo vinc del món associatiu que hi ha moltes entitats que no poden, perquè les condicions d'una banca ètica no et donen totes les facilitats que et dona un altre banc, i per això ho preguntàvem. I la Som Energia m'ha encantat, perquè penso que informar les col·legiades que hi ha això, ja està, que no vull posar coses a la cosa, de treballar conjuntament i de fer les coses millor. Que bé, què més? Moltes gràcies, Què més? Perquè ara sí que aniríem tancant l'assemblea, no? La donem per tancada? Bueno, moltíssimes gràcies per ser aquí. Visca el treball social i seguirem caminant.